Els alumnes de sisè del col·legi Sant Bartomeu i ara mateix anem a rapejar dels primers auxilis i la seguretat. Si veus un accident has de parar i amb precaució hauràs d'ajudar. PAB, primers auxilis bàsics, 112, el número màgic. PAB, primers auxilis bàsics, 112, el número màgic. Sabeu què és el pas? Us anem a explicar. Per protegir, ha d'avisar, és ha de socórrer, és molt important. Ha de protegir a tota la gent, cridar al 112 i avisar de l'accident. PAB, primers auxilis bàsics, 112, el número màgic. Si veus que respira però està inconscient, has d'escollir una opció intel·ligent. Dona-li la cama, agafa del braç i gira-lo de forma lateral. Si s'ha d'atragantar i està moral, la maniobra Heimlich has d'utilitzar. Posa't per darrere i apreta l'estómac fins a que expulse tot el menjar. Posa't per darrere i apreta l'estómac fins que expulse tot el menjar. PAB, primers auxilis bàsics, 112, el número màgic. Si veus que respira i està conscient, hauràs de fer la RCP. Apreta el pit amb molta força, contrast atenta, a veure si funciona. Amb el ritme d'aquest rap, segur que funciona. PAB, primers auxilis bàsics, 112, el número màgic. PAB, primers auxilis bàsics, 112, el número màgic. PAB, primers auxilis bàsics, 112, el número màgic. Ha!